Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis a Pardinyes, 4 habitacions. És un pis que actualment hi ha el Tobi per aquí i ara us l'ensenyarà. Sisplau, acompanyeu-me. Justament aquesta seria el rebedor i l'entrada. Tenim la zona de menjador, cuina i les 4 habitacions amb 2 quartos de bany. Acompanya'm, càmera. El Tobi el deixarem que es quedi per aquí tranquil·let. Fixeu-vos. Primer de tot, un menjador força gran amb accés al balcó. És un pis que roda de vora els 95 metres quadrats més la terrassa. El teniu pintat i mai ha estat alquilat, sempre són els mateixos propietaris. Des d'aquí veureu que el mobiliari que hi ha és adequat i això tindreu carta blanca parlant dels propietaris. El terra el tenim perfectament i tenim aire condicionat, com veieu. Aquí tenim orientació est, això significa que ens toca el sol pel dematí. Acompanya'm i veurem la part de la cuina. Mira quina cuineta més maja. La cuina és amb moble alt fins a dalt de tot, us hi cal posar una tauleta i poder dinar aquí dins i també tenim accés al balcó per on tenim la zona de rentat. I us presentarem ràpid, per no fer el vídeo massa gran, el que són les habitacions. Ara sí que agafo jo la càmera, companys, i fixeu-vos quin passillo, tenim 4 habitacions en total, us ensenyarem així de forma ràpida, però són habitacions bastant grans, aquesta podria ser una doble, que la utilitzen de despatx. Tenim una altra habitació completa individual, però és bastant grandeta. Amb aquest costat en trobarem una altra que de moment no us l'ensenyo perquè vingueu a fer la visita i us agafi la intriga, i aquesta és l'habitació principal. Aquesta habitació principal sí que se considera suite. I, com veieu, tenim un quarto de bany, l'armari raconer. Aquest edifici és del 2003, llavors tenim que actualitzar alguna coseta si volguéssim, però tot està funcionant i teniu tots els elements que poguéssim necessitar per viure-hi tranquil·lament. El terra està bé, la comunitat cap problema, bons veïns. Tenim l'altre quarto de bany. I la veritat, amb aquest pis s'hi pot anar a viure tranquil·lament perquè és un dels més grans que tenim. No és de protecció oficial i res, us convido a que ens truqueu aviat al 973 10 22 86, jo mateix, el vostre comercial o qualsevol dels meus companys, us organitzarem visita i us l'ensenyarem. Com sempre, ja sabeu, ens podeu fer una trucada i ens veiem aviat. Adéu.